punt per a que Consell doni el sus a les festes de Sant Bartomeu i tothom, sense excepcions, vol donar un cop de mà. Tenim en el senyor Valle remenant aquesta sangria per tot el poble. Què tal, com va? Bon vespre. Efectivament, com cada any són encarregats de fer la sangria. De moment diuen que és bona, per tant, me fan repetir cada any. Segur que la gent quedarà encantada de menjar aquest tomba que m'hauran fet avui. Nosaltres hi hem empleat aproximadament 120 quilos de breva, uns 120 quilos d'aubergini, després uns 80 quilos de patata i, bueno, ais i oli, en fi. Sant Bartomeu s'inicia amb un tombet a la fresca per a més de 1.000 persones, però abans és el torn del pregoner, que en aquest cas pot ser que conegueu la seva cara. Aquest jovenet no és altre que en Raül Valls. I ara xerrarem amb el pregoner i mos han de portar bé perquè és el nostre director, Raül Valls, què tal? Molt bé, i vosaltres? Contem-nos com t'ha anat aquest pregó. Crec que mai presentant un programa a la casa m'he posat tan nerviós com per fer aquest pregó. I mos has de confessar que has estat a punt de plorar. Això tindrà conseqüències, José. Sí. Vull acomiadar. No. Sí, sí, però vaig dir que no ho faria i no ho vaig fer, m'he aguantat. Però, per favor, que qualcú faci qualque cosa. Però m'he aguantat. I creus que la teva família s'ha emocionat també o no? No sé, no els veia. Afortunadament estaven, crec que, en fora. I no els veia. M'estimava menys, perquè com em posin a davant i els vegi, serà pitjor. Supos que sí. Jo no quasi, jo he plorat directament. Això és el que jo volia saber. Hombre, jo he plorat. Com ho he viscut aquí? Molt bé, la família, part per aquí, part per allà, molt contents i molt bé, molt emocionats, com és natural. Vull qualcú que m'enxerri malament. No, hombre, no siguis tan dolent, faré que te despedesqui, hombre. No, per favor, això ho tenen també. Ho ha fet molt bé, però... Molt bé. En els darrers 5 minuts jo ja volia que acabés per sopar. No, pobre sopar, sí. No, en Raül, no. I del pregó, el tombot. Com està aquest tombot? Té una forma molt rara. No és tombot. Me pareix que avui tindràs feina, eh? Sí, bastanta. Has de servir més de 1.000 plats. 1.200, confiem. No més. No, res, això per nosaltres. Val la pena l'espera o no? Sí, per què no? Ai, molt va, boníssim, boníssim. Heu estat les primeres en demanar. Sí, les primeres hem estat. Però ja heu menjat? Sí, ja hem menjat, ja encara hem sopat, ja. És la segona vegada que veniu, ara. I tornarem a venir una altra vegada, dues més. Per no tenir fam, tres vegades ja està bé. I cada any venim molt, mos conviden i que venim cada any. Jo també vendria si me donen de sopar així, eh? Hombre, què t'aparell, tu? És mel, això. Soy de Salamanca, pero mi pareja vive aquí. No sé si habías probado el tumbet. La verdad es que no. ¿Y qué te parece? Piensa que está rodeado de consellers y de mallorquins. Está muy bueno. Está muy bueno. Bon vespre. Són generosos els plats, no? Sí, boníssim. M'han dit que és boníssim. M'han dit tombat i m'he llegat en terra. Què te pareix, connexió directa, ja aquí som? Molt bé. Això és el teu per xerrar bé del programa. Au, vinga, adéu. Moltes gràcies, no? Ara sí, i amb aquest musical de Broadway, donant per començades les festes de Sant Bartomeu a Consell.